positivo. I ja que ha sigut molt positiu, pues hemos decidido repetirla. L'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors, amb el suport de la Regidoria de Turisme, engega la segona ruta d'etapes. Així, des d'aquest dijous 30 de novembre i fins al proper 10 de desembre, un total d'11 establiments han preparat tapes a un preu de 2,50 € i que inclouen també una canya o quinto. Com en l'edició de l'any passat, els participants que completin la totalitat de la ruta d'etapes mitjançant un passaport que es pot aconseguir a l'oficina de turisme o a qualsevol dels establiments participants entraran en el sorteig de 3 premis. El primer premi és un tablet Samsung, el segon i tercer premi són 2 xecs de 30 € que se podran gastar en els establiments que han participat de la ruta. Este sorteo serà el dia 22 en la ràdio per la mañana. Entonces, además, los restauradores, los que ganen más puntuación por sus tapas, pues ellos tendrán también un premio, una cena gourmet para ellos, donde ellos puedan disfrutar. La presentació oficial de la segona ruta de tapes va tenir lloc el dimarts 28 de novembre a les 7 de la tarda al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant, en un acte al qual van assistir l'alcalde, Alfons García, la regidora de Turisme, Lídia López, la presidenta de l'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors, Mònica Alves, i el membre del ple de la Cambra de Comerç de Reus i coordinador de la Ganxet Pinxo, Jaume Batista, entre d'altres. Nosaltres ja fa 6 anys vam detectar que hi havia una mancança per part dels establiments de restauració i algunes èpoques de l'any que hi ha una davallada. I aleshores vam aprofitar buscar una activitat per aquestes èpoques per donar un impuls a el que és l'activitat de restauració de la zona. Aquestes iniciatives són molt importants perquè ja no només són importants pel que és el sector de l'hostaleria que cal, sinó que també Reus s'ha convertit en una activitat de ciutat i el públic espera ja amb delit aquestes rutes per poder degustar el que són les tapes i veure quines són les novetats que els establiments de restauració han tret en cada edició. Els restauradors participants a la segona ruta de tapes són Amalfi, De Tapas, Dantis, Can Donatello, El Drac, Mar Café, Mediterrani, Mos, Muelle 58, L'Estrega i El Búho. Son unos días así bastante calurosos para salir con los amigos, ya que está acercando las Navidades. También por eso hemos decidido hacer estas fechas, porque muchos grupos salen para celebrar con los amigos. Y los restauradores se han involucrado mucho. Como siempre hemos tenido el apoyo del ayuntamiento, de la radio, de la televisión. La presentació va estar conduïda per Estella Botello i va estar amenitzada amb música jazz i Dixi a càrrec de Marco Olivo.